La impressió que tenim és que estem davant d'una gran expectativa i possibilitats i caldrà esperar que el sector privat trobi els acords. És evident que també caldrà que les institucions es posin d'acord. Jo crec que el nostre país està en condicions de portar aquest projecte col·lectivament endavant. Primer, perquè tenim components, tenim la tecnologia i tenim la capacitat. Crec que és fonamental pel nostre país. No podem perdre el tren amb aquesta aventura multidisciplinar, a més, és tema d'energia, de mecànica, d'electricitat, etc., d'automatització de tot el sistema de captació i càrrega intel·ligent de l'energia. Hem d'estar al front, ho hem de liderar. Reduir la dependència del petroli és un tema estratègic per a tots els països del món. Si Catalunya no vol deixar de ser un referent tecnològic industrial, òbviament hi ha de treballar. Tenim activitats, parlem de diverses activitats importants, que és com en aquest moment emergent, importació de vehicles elèctrics. Si no els fem, els importaran. Lloguers i rèntings, flotes de vehicles, flotes d'empreses, societats d'aparcaments. El pla d'acció governamental és clau, o plans pilots com el Movel o l'EIF aquí a Barcelona, o el grup de treball de mobilitat elèctrica són iniciatives que van en aquesta direcció. Per tant, anem a parar amb un escenari mixt, més complex, però la complexitat, si bé a vegades porta problemes, a la vegada també dona una major resiliència, és a dir, ens dona escenaris més potents o més interessants. Quina conseqüència té tota aquesta mobilitat? És que els consums energètics són extraordinàriament elevats. A l'Europa dels 27 gastem 1.177 milions de tonelades equivalents de petroli. El vehicle elèctric té unes emissions zero en el lloc on es mou. Tot dependrà de com s'hagi aconseguit aquesta electricitat. Els vehicles elèctrics, per la seva estructura, l'arquitectura, la seva pròpia tecnologia, obren grans expectatives per al disseny i el desenvolupament i la fabricació de nous vehicles a Catalunya generant tecnologia pròpia, que jo crec que és un punt importantíssim a considerar per tindre independència tecnològica del país de cara al futur. La indústria automòbil està immersa en una veritable revolució tecnològica. Si a partir d'ara els governs i les empreses d'automoció inverteixen decididament i intensivament en aquest tipus de vehicles, el que semblava un somni es podrà convertir en realitat molt abans del que era previsible fa molt poc temps. I els vehicles purament elèctrics podrien ser d'ús massiu en pocs anys. Quines són, per una banda, les obligacions i per una altra banda, els acords que tenim els fabricants europeus dins de la FEA en quant a la reducció d'emissions de CO2. I aquí es parla que caldrà electrificar una gran part de la flota de vehicles, en concret un 25% endollables i un altre 25% híbrids, per assolir els 95 grams de CO2 per quilòmetre. Los entornos urbanos parecen ser un nicho fundamentalmente dedicado o destinado a la llegada de la moto eléctrica. Los desplazamientos son cortos. La media de desplazamiento en la Unión Europea, el 80% del tráfico se desplaza a menos de 40 kilómetros al día. Pensamos que dentro de 5 años no habrá más motos convencionales o muy pocas. Traducció en quilòmetres, si tens... La cifra nosaltres la considerem ara millor, ara no. I velocitat màxima Des de la Generalitat s'agafa aquest tema des del punt de vista estratègic. Si recorden, el desembre de l'any passat el govern va aprovar 30 compromisos per fer front a la crisi, per l'ocupació i pel desenvolupament del teixit econòmic i social de Catalunya, i entre aquests compromisos figurava una acció concreta, específica, que era la del vehicle elèctric. I tenim 3 sectors principals, que són grups que estan treballant a l'UPC, el clúster d'eficiència energètica de Catalunya, en el qual hi ha moltes empreses vinculades o que tenen relació o poden tenir alguna cosa a dir en aquest sector, i l'oficina del LEIF, que està també a l'Ajuntament de Barcelona, Endesa, UPC i l'ICAEN. Una de les coses que ja s'estan fent i que he comentat és la subvenció a les infraestructures de recàrrega elèctrica. L'eòlica es convertirà en la primera font de generació elèctrica a Espanya a l'any 2020, superant a totes les altres tecnologies. El que es pretén és aprofitar aquest vehicle elèctric per aconseguir dues coses: aplanar la curva de càrrega
i facilitar la major integració d'energia eòlica a la xarxa elèctrica. El vehicle elèctric a la indústria, en el sector eòlic, li pot aportar un gran benefici perquè pot fer que sigui molt més eficient aquest sector. Si és que volem anar avançant, sens dubte crec que hem d'anar a un nou model regulatori amb el sector elèctric. Per tant, el vehicle elèctric és un element que jo diria que recrea un escenari, jo diria, de modificació als conceptes que tenim de les xarxes elèctriques. Amb el Pla Mobile de l'Ajuntament estan previstes, es posaran 191 punts de recàrrega amb els propers mesos. De fet, ara està en marxa la primera licitació de l'Agència d'Energia de l'Ajuntament per 10 punts de recàrrega. Aquesta seria la idea, no? És a dir, transformar la nostra indústria per tal que sigui capaç d'aprofitar aquestes oportunitats i crear noves oportunitats de noves empreses i noves indústries per tal de ser capaç d'aprofitar aquestes oportunitats. El vehicle elèctric és una oportunitat empresarial i és una oportunitat per la innovació i per la recerca. Hem d'apostar pel cicle virtuós que engloba el vehicle elèctric, una mobilitat més sostenible, un sistema energètic més eficient i més net i les oportunitats econòmiques i socials pel país en temes d'ocupació i riquesa. I la posició del CATS és una aposta decidida per aquest plantejament. Aquest és un tema on cal una aproximació transversal i una actuació de conjunt. Correspon al govern fer possible un desplegament ordenat del vehicle elèctric i tenir un rol actiu amb la coordinació entre els diferents agents i sectors implicats: indústria, recerca, administracions, ciutadania. En definitiva, cal un lideratge clar, en aquest cas del govern, en un tema de país com és aquest.